En primer lloc, moltes gràcies per venir, per acompanyar-nos en aquest acte de campanya. Una campanya que, com tots sabeu, no serà una campanya com totes les altres, sempre sabeu que són les més importants, i de fet ho són, les eleccions sempre són importants per un país, sobretot a l'hora d'escollir el seu govern i per tant les seves polítiques. Però aquestes, com acabo de dir, no són com qualsevol, sinó que arreu del món ens estaran mirant. I ens estaran mirant sobretot què és el que fa Convergència i Unió, quin és el resultat que farà Convergència i Unió, perquè realment el que dependrà és el nostre resultat. Tots els resultats poden ser legítims i tal, però escolteu, si nosaltres Convergència i Unió fem un gran resultat, aquesta serà la gran resposta a nivell internacional i sabran d'alguna manera el que volem i cap a on volem anar. Penso, sobretot des de l'últim temps, però molta gent diu que ha sigut a partir de la manifestació de l'11 de setembre. La veritat que ha sigut important. Però la gent de Convergència Democràtica ja mesos abans ho va aprovar el Congrés que tirarem per aquest camí cap al dret a decidir. Sembla ser, i així és, o almenys així ho entenem, que ja hem dit prou. Prou als cuentos de chinos, prou que l'Espanya és plural, prou a l'Espanya federal, perquè tot això després de 30 anys d'estar treballant, i més que ningú Convergència i Unió ho sap, i ho sap perquè el nostre president, el president Pujol, s'ha fet un tip d'intentar pensar que aquest estat podria també ser el nostre. La veritat, després dels últims temps ens comencem a adonar que realment aquest estat no és el nostre. I no és el nostre perquè tampoc s'ho creuen, no ens entenen. No solament pel tema de la llengua, que cada dia, veieu, ha passat 30 anys, encara estem discutint les competències i de la llengua aquí i la llengua allà. Tan sols 4 quilòmetres d'aquí estem al límit a la Franja i nosaltres aquí que ens entenem perfectament. Podríem estar parlant ara, s'ha inventat que parlen d'aragonès oriental, tot perquè no s'ha dit que es parla català. Per tant, és una gent que realment no ens entenem, una gent que a més fa gala quan diu passarem del ribot a l'Estatut aprovat pel poble de Catalunya. Vull dir, no és allò que l'ha aprovat, no, és que votat pel poble de Catalunya i es permeten el luxe amb un tribunal constitucional que, segons com, és molt constitucional, i segons com hem vist últimament, la Constitució fa les interpretacions que volen. I per tant, és hora de potser iniciar un nou camí. I bé, ja no parlo de pacte fiscal perquè això tots ho sabem i se n'ha parlat moltíssim que realment ens han tancat totes les portes. El president Pujol l'altre dia li que presenta el seu llibre i diu estem al Congost. O passes o te quedes. Bé, evidentment quedar-nos a mig un Congost no podem esperar, ni més la gent d'aquí del territori que per exemple li pot dir normalment el pas de l'enrere i si una arribada si ens poden portar. Enrere tampoc hi podem anar perquè ja sabem el que hi ha. Per tant, hem de tirar endavant. És veritat que és un camí cert, com tots els camins, però que caram, s'ha d'avançar, perquè el darrer, com he dit, no pot ser. Veieu una gent que la tenia, no sé si al Cospedal o a la guerra, no? Si fa 2000 anys que estem junts, és que realment aquesta gent no sabia la seva pròpia història. De fet, el que volen és negar-nos la nostra. Vull dir, en tot cas, fa 300 anys que estem amb ells, més per voluntat d'amb ells que per nostra. Però bé, escolteu, ara dinarem i després en Felip, que ja sabeu que és una persona controvertida i coneguda i molt estimada sobretot de l'oposició que sempre el busca, ens parlarà i després li donarem a la Batalla, que és el nostre cartellista, que ens faci el parlament final. Hi haurà un torn de preguntes, per tant, escolteu, la gent que us animeu a fer preguntes, posem endavant, perquè realment estem en un moment d'abans importantíssim, són les eleccions i com alguns diem, són les eleccions de la nostra llibertat. Moltes gràcies i bon profit. I per tant, m'adreçaré a tots vostès mentre estan acabant el seu plat i així després, a les postres dels cafès, l'Albert els explicarà els seus sentiments, els seus compromisos, la seva vivència i tot allò que intentarem. Jo intentaré situar-los en una perspectiva bastant així pragmàtica i sintètica davant de 3 o 4 interrogants que de tant en quant notem i que intentem compartir amb la gent. Ja sóc conscient que si tots vostès ens han dignat en pujar aquí a dalt a dinar és perquè d'una manera o altra o ja tenen un punt de complicitat i de comprensió i fins i tot d'adhesió a allò que representem, al nostre projecte de país i al nostre model de societat, o potser algun punt de curiositat o també d'educació cultivada i que en tot cas responent a la invitació de l'alcalde i del nostre equip han volgut estar-hi malgrat que puguin pensar
algunes altres coses, que és més que legítim i comprensible. Perquè són moments molt complicats i és evident que molta gent està començant a entendre que estem en un canvi radical. Ho hem de dir així, radical. I aleshores hi ha gent que ens mira i ens diu: però vosaltres sou els de Convergència i Unió de tota la vida? I dic: sí. I el vostre president no és en Mas, que més aviat és un home tranquil, serè, que es cou a temperatura baixa, que no li pugen les pulsacions, que no respetina mai, que parla idiomes, que té les coses i les idees bastant clares? Diu: sí. Diu: doncs, escolta, contesta'm algunes preguntes. I dic: som-hi. Primera pregunta: per què? Per què heu arribat a aquesta conclusió i a aquesta determinació en la que després de 35 anys de dirigir el país cap a un propòsit que fa molts i molts anys el catalanisme s'havia plantejat, que era reconstruir Espanya, democratitzar Espanya, europeïtzar Espanya, modernitzar Espanya, com és que finalment heu pres la determinació d'intentar clarament un projecte diferent? És a dir, anar cap a Europa i construir un nou estat d'Europa. Com és que després d'haver fet la transició democràtica a Espanya, ara ens esteu proposant fer la transició democràtica a Europa? Perquè és això el que estem plantejant. Bé, jo crec que hi ha 3 motius, alguns dels quals vostès els coneixen per no dir tots, però val la pena que els recordem. Perquè no ens hem tornat bojos. No estem improvisant. No és qüestió d'una febrada i d'alguna manera d'una emoció patriòtica, emotiva, sentimental, i no ens hem begut l'enteniment. Precisament perquè no ens ho hem begut, creiem que no hi ha cap alternativa possible a allò que estem intentant. Però hi hem arribat aquí perquè precisament, i suposo que aquest és sempre el tema de conversa, sobretot quan ens veiem i ens trobem amb gent emprenedora, amb empresaris, alguns van bé, altres van resistir, altres van malament, amb gent autònoma, amb botiguers, amb gent en definitiva que ha construït aquest país. Jo ara deia a la taula i els hi recordava: aquest no és un país que sigui un país ric en recursos naturals i que sigui un país onerós i que per tant tingui abundàncies, no? No, però al revés, és un país que sap generar riquesa, que té gent que sap generar riquesa i que a través d'aquesta capacitat de generar riquesa, d'obrir negocis, d'anar a vendre, d'exportar, de construir, de fer en definitiva propostes emprenedores, doncs hem anat predirint i hem anat projectant el país. Però la situació econòmica està molt malament. Primera raó, molt malament. Algú sorprèn? S'ha amarrat. La situació econòmica global, a l'escenari en el que ens mourem durant temps, portem ja 4 anys, i és possible, diuen, que encara ens quedin 3 o 4 anys per començar a veure si hem tocat fons o no. Sí, per començar a veure la llum al final del túnel. Venen encara un parell d'anys difícils. La situació econòmica de l'entorn en el que ens mourem és molt complicada. I tercer, ens hem endeutat més del compte, és veritat, i Catalunya en part també una mica, excessivament, sobretot durant una etapa, que no es pot equivocar, nosaltres som els de Convergència i Unió, per tant també hem de recordar tant en quant que durant l'etapa en què van governar nosaltres a Catalunya ens vam endeutar d'una manera excessiva. Vam estirar més el gas que la màniga i ara devem 45.000 milions d'euros. No res, 45.000 milions d'euros. Bé, i a més tenim un dèficit fiscal, que vol dir que de tot allò que aporten vostès i aportem els catalans, les empreses i els treballadors, doncs no ens retorna com a mínim entre un 8 i un 10%. I això, en èpoques de bonança, ho hem anat comportant, ho hem anat fins i tot superant, però en èpoques de necessitat és impossible. És impossible, afecta la nostra subsistència. Alguns de vostès saben que no podem pagar a temps les farmàcies, o les residències d'avis, o que hem baixat el sou als funcionaris, o que no fem un euro d'inversió, o que hem reduït les transferències. Bé, qualsevol dels casos no els voldré dir, perquè vostès, segurament millor que jo, coneixen les conseqüències d'aquest entorn econòmic. Primera raó. Segona, el país s'ha mogut. El país s'ha mogut. El país ha dit que ja n'hi prou i que ens n'hem d'anar. Que hem d'abandonar el 5è segon d'aquesta comunitat que només ens fa pagar i que no ens permet tirar endavant ni decidir el nostre futur. I que a més ens fan pagar i cagar. I que no podem decidir. I quan el país es mou, la política ha d'escoltar. I quan el país arriba a la determinació que vol un futur millor i no hi veu alternativa, és quan
d'alguna manera comença a haver un consens generalitzat de que necessitem instruments i la gent que hi creia des de fa temps sap que aquests instruments obtenen sent un estat a Europa, els que no hi havien pensat mai no veuen cap alternativa a ser un estat a Europa i els que estan veient que per què no podem votar i anar a ser un estat a Europa en democràcia, perquè són joves, perquè no han viscut la transició, perquè no saben qui va ser l'usuari, perquè en prou feina els han explicat qui va ser Franco, perquè no saben els equilibris de la Constitució, es pregunten i per què no podem votar i decidir el nostre futur. I quan la necessitat, quan la condició i quan la generació sumen majoria, és quan el president Pujol i també fins ara el president Mas anaven dient ara no toca, i hi ha hagut un moment en què quan el país es mou i demostra que sí que està disposat a tirar endavant amb una gran majoria, el president Mas diu ara sí toca. I el tercer motiu és molt senzill, perquè fins i tot després de l'11 de setembre ens van tancar definitivament la porta. La porta, no en la porta. Sí, el president Mas, no sé si vostès en són prou conscients, però s'ha de tenir coratge després que hi hagi una manifestació que surt mig país al carrer, doncs 10 dies després, se'n va veure el president Rajoy i li diu, noi, encara hi som a temps per pactar el concert econòmic i aconseguir un pacte fiscal. Vam fer això, perquè el president Mas, si té alguna cosa, és que només és coherent. Ell és president, havent-se sotmès a les urnes amb el compromís d'aconseguir un pacte fiscal, doncs abans de passar a una nova fase i etapa, dona l'última oportunitat perquè hi hagi un concert econòmic sobre la taula. I se'ns diu que no. I a més es diu, ni ara ni mai. No us donarem el concert econòmic. Allò que fa que el País Basc tingui la meitat de l'atur que teniu a Catalunya, allò que fa que aquí tinguem el doble d'atur que el País Basc perquè ells allà tenen el concert econòmic i nosaltres no, doncs ens diu, no el tindreu ni ara ni mai. Per tant, crisi econòmica que està afectant avui transversalment a tot el país. A més, que serà i és dur, i duríssim. Segona, el país es mou. Tercera, ens diuen que no. Si hi ha algú, després del col·loqui amb l'Albert o amb mi mateix, que creu que hi ha alguna altra alternativa, els agrairem que ens ho diguin només per tenir la consideració perquè no ens farem canviar idees. No hi ha alternativa i, per tant, hem d'intentar, amb la majoria de la gent del país, per la via pacífica i democràtica, doncs fer tot allò que no hem aconseguit en els darrers 300 anys, que és aconseguir l'autogovern ple, ser un país normal a Europa i intentar donar resposta als nostres ciutadans i als nostres amics. Per tant, que quedi molt clar que això no és una passada de bull patriòtica, romàntica, sinó que és tocant de peus a terra, escoltant la gent i constatant que allà no hi ha voluntat de pacte ni ara ni n'hi haurà mai. Espanya no sap pactar, no se n'oblidin d'això. Espanya és un país que definitivament ha dit que no vol canviar i continuarà sense voler pactar. O guanya o perd, però pactar no. Hi ha una altra pregunta que ens fan i fins i tot algú a la taula, no? I fins on arribareu? Fins on esteu disposats a arribar? Fins al final. Que quedi molt clar, això no té marxa enrere. És evident, necessitem la majoria de la gent, que aquest és el detonant. I per tant, anirem a aconseguir ara una majoria per governar i per impulsar aquest procés i a fer un referèndum o una consulta. I per tant, sotmetrem aquestes decisions, evidentment, plebiscitàriament a l'opinió de la gent del poble. Però això no té marxa enrere. Primer, perquè estem convençuts que no hi ha alternativa. Segona, perquè qualsevol proposta de pacte avui no ens la creiem. No tenim cap confiança. Tercera, perquè s'està acabant el temps, els diners i la paciència. No té marxa enrere. Anem a totes. Arribarem fins al final. I l'únic que ens farà, d'alguna manera, desistir d'aquest propòsit és la voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya. Nosaltres intentarem que hi hagi una gran majoria que doni suport a aquest propòsit, a aquest objectiu, a aquest repte. I estem convençuts que avui hi és i que l'anirem a buscar. Malgrat les campanyes de por, malgrat tot el que ens diguin, no ens deixin de dir. Jo, de totes maneres, els haig de dir que quan veig que fan servir fins i tot a la duquessa d'Alba per convèncer en les entrevistes de l'ADC, penso que deuen estar bastant desesperats. I que quan fan servir el ministre d'Exteriors, que és que més parla, és que psicològicament ja han entrat en aquesta dinàmica d'entendre que nosaltres som cosa ja, diguem així, de fora. Perquè si el ministre d'Afers Exteriors el que més es dedica a parlar a Catalunya, deu ser que ja van entenent que s'hi hauran d'entendre per la via diplomàtica ben aviat. Arribarem fins al final. Arribarem fins al final, que ningú ho dubti. Sé que en algun moment, alguna declaració, algú que ens diu nosaltres farem que aquests no afluixin,
no afluixarem. I algú diu, home, és que ens havíeu acostumat malament. Bé, no sé si veu malament, però us havíem portat allà on creiem que el país estava d'alguna manera més o menys còmodament instal·lat, amb un cert intent d'aconseguir una Espanya comprensiva, a recuperar diners, a tenir més autogovern, però a fer-ho d'alguna manera dins d'un estat que nosaltres imaginàvem que encara podia ser respectuós, modern, plurinacional i fins i tot amb un cert any confederal. Però a Espanya no hi ha ningú federalista, no hi ha ningú. I clar, que ens porti l'Espanya federal o el federalisme, aquells que no han aconseguit durant 30 anys ni tan sols tenir grup parlamentari propi, parlo dels socialistes, sembla, diguem-ho així, un conte de fades. No hi ha altra dubte. Arribarem fins al final. I tot això per què? Perquè també aleshores ens diuen que hi ha gent que ja fa aquest canvi de xip. No tothom, però hi ha molta gent que ja fa aquest canvi de xip. Bé, bo, i quan siguem estat què farem? Bé, doncs aleshores vol dir molta més exigència i molt més rigor. No podem fer coses que no les puguem pagar. No podem fer actuacions que no tenen rendibilitat. Haurem de gestionar amb l'austeritat, no amb les retallades, però amb l'austeritat sí. Haurem de tendir a l'excel·lència, com molts de vostès dia a dia amb les seves empreses fan. L'administració també. I haurem de baixar, si podem, i ens en sortim, i som estat, disposarem dels nostres diners. Doncs haurem de baixar la pressió fiscal, que és insuportable. IRPF, l'impost de patrimoni, els cèntims sobre les gasolines, aquí paguem de tot. Haurem d'equilibrar els peatges, també haurem d'equilibrar els peatges. Fixin-se bé que no he dit eliminar els peatges, he dit equilibrar-los, perquè en definitiva és possible que ens haguem de plantejar que en lloc d'anar construint carreteres noves, doncs mirar si una part d'aquesta inversió, en lloc de fer-la nova, podem utilitzar millor algunes autopistes rebaixant els peatges i destinant la inversió doncs també a equilibrar d'alguna manera els costos per desplaçar-nos pel país. Tindrem agència tributària pròpia, podrem fer desgravacions fiscals per la contractació de gent, per les empreses, per tots aquells que inverteixin. Avui no podem fer res de tot això. Podrem destinar els nostres diners a la inversió que no arriba. Un de cada 3 anys no hi ha inversió d'Espanya a Catalunya. Un cada 3 anys la inversió de l'Estat és zero. Podrem també tornar a invertir. No sé si a construir molts nous edificis i habitatges, però en tot cas destinar importants plans d'inversió, per exemple, a la rehabilitació, perquè fa falta. I perquè això també genera dinàmica en el sector de la construcció i en el sector, en definitiva, lligat amb tot el que és l'obra d'edificació. I tindrem diners per invertir. I podrem gestionar l'aeroport i els aeroports amb criteris de país i no pas, d'alguna manera, acceptar resignadament que des de Madrid estiguin premeditadament intentant que l'aeroport de Barcelona, que pot ser un aeroport intercontinental, acabi sent un aeroport de low cost, amb el que fins i tot amb això se'n va el negoci de l'aeroport de Girona, el de Reus i també el possible negoci de l'aeroport de Lleida del Guaire, doncs se'n van pocs. I podrem fer el corredor mediterrani amb les nostres inversions. I podrem fer que el port de Barcelona sigui el primer motor de la logística del sud d'Europa, i això generarà riquesa. No us vull avorrir. Per fer això, i per què els parlo bàsicament de diners i d'economia? Perquè la nostra obsessió és que tinguem els recursos suficients per garantir la cohesió social, la qualitat de vida, el benestar de la nostra gent. Els 7,5 milions de ciutadans d'aquest país es mereixen una millor resposta de la comunitat des d'una perspectiva també de qualitat de vida, de benestar i, en definitiva, de satisfacció i d'expectativa, d'esperança i d'il·lusió. Perquè tenim la capacitat de generar la riquesa necessària per donar i atendre bé els problemes de la nostra gent. El problema és que ni amb instruments, ni amb recursos, ni amb diners ens deixen fer-ho. És per tot això que estem fent el que estem fent. Que alguns de vostès, i també els haig de dir, que qui no tingui un punt de basarda i d'incertesa és un insensat. Nosaltres també ho tenim. Nosaltres també estem, d'alguna manera, impressionats pel repte i les dimensions d'allò que anem a fer. Com no ho hem d'estar si per primera vegada en 300 anys ens hem plantejat de ser un país normal? I això fer-ho no per la via de la força, ni dels exèrcits, ni de les policies, ni de la violència, sinó per la via democràtica, pacífica, que podem exercir la democràcia i continuar sent ciutadans d'Europa. No tinguin pors, ja els he parlat a l'Albert de les pors. Som ciutadans d'Europa i seguirem sent ciutadans d'Europa. Ens diguin el que ens diguin i ens amenacin amb el que ens amenacin. Per tant, ho estem fent, evidentment, perquè hi ha hagut motius prou clars com perquè el país es pugui plantejar un canvi de dimensió. Ho estem fent des d'allò que mai havíem pogut intentar, que és ja no des de la confrontació, sinó des de la reafirmació democràtica i política. No afluixarem,
No ens tirarem enrere, no hi ha alternativa i finalment ho fem sobretot per vostès, per la gent emprenedora, però també per la gent més vulnerable, per la gent que en definitiva en aquests moments està patint, pels joves que se n'han d'anar avui a treballar fora perquè no troben feina aquí, per les famílies que el pare de família té la meva edat, es queda sense feina i té greus dificultats per pensar que pugui tornar-lo a contractar algun dia, per situacions que estan avui aguantant-se gràcies a la solidaritat dels avis, de les padrines i dels jubilats que estan ajudant a famílies que no tenen possibilitat de tornar a la hipoteca. I tot això, quan es mira en perspectiva a l'Ol d'Ocell, dius, però què esteu fent, catalans, si tenim prou riquesa, prou capacitat de generar riquesa per tirar endavant? Bé, doncs, la conclusió definitiva és que molta gent ha arribat, no des d'un punt de vista emotiu, no els demanem una adhesió sentimental, no estem parlant aquí de romanticisme patriòtic de l'època, diguem-ho així, doncs, dels romàntics de finals del segle XIX. Els estem dient que per tocar de peus a terra hem arribat molta gent a la conclusió que l'estat espanyol ja no és útil, millor, és inútil per poder garantir la prosperitat i el benestar de tots nosaltres. És per tot això, és per tots aquests motius, és per totes aquestes raons, és per tots aquests objectius i és amb aquesta convicció que no hi haurà un pas enrere que ens estem proposant que amb l'ajuda de tota la gent d'aquest país fem d'alguna manera un pas definitiu per tenir instruments per poder garantir la qualitat de vida, les il·lusions, el benestar, les esperances, la feina, les oportunitats d'un país que té els instruments, que té les raons i té els fonaments per donar resposta a un escenari molt complex, però que és evident que des de fa temps ens han anat cada vegada handicapant, tallant, hipotecant i que ha arribat el moment en què hem dit prou, ens anem cap a Europa, no trencarem res, continuarem tenint bones relacions amb tothom, però el que hem definit i el que hem decidit és que hem arribat a l'edat, d'alguna manera, de l'emancipació. Democràticament ens en sortirem. Comptem amb el seu ajut, necessitem el seu suport. El president Mas necessita, d'alguna manera, la seva confiança. Fins i tot aquell que tingui algun punt de dubte, els demano que, en darrera instància, abans d'anar a votar, pensi en les seves expectatives personals i familiars, pensi en els seus fills i en els seus nets, i tot aquell que vulgui també pensar en la memòria dels seus avantpassats. Estic convençut que tothom coincidirà que en aquests moments ara l'aposta és per Catalunya i pel president Mas. Els demanem el seu suport i la seva confiança. Moltes gràcies.